en aquesta nit, en aquest viatge que ens porta a la presentació del tercer guanyador, al qual ja l'Àngel ens ha fet un avançament, perquè doncs, la Fundació La Caixa en participa, és un dels seus quatre projectes d'excel·lència. Així que demanarem, en aquest cas a la Marta, un altre membre del nostre estimat panel, que pugi a presentar el següent guanyador. Sisplau, Marta. Fa goig, eh? Sergi, bon vespre a tothom. Mireu, fa uns anys, el 2008, em vaig enamorar d'un adjectiu que anava aplicat a la recerca. Translacional. No existeix als diccionaris de cap idioma. Bé, a la Wikipedia en anglès, sí. I a la de gallec, també. I en segueixo enamorada d'aquest adjectiu. El mot, com sabeu molts, ve de la recerca en salut, tot i que ara s'està aplicant en altres camps, també. I es refereix precisament a aquella recerca que va des del laboratori fins a la comunitat, passant per la capçalera del malalt. Fa referència a que allò que s'investiga en un tub d'assaig tingui la seva continuïtat a la pràctica clínica i a la salut pública, a la salut poblacional. És la que permet aconseguir que els resultats de la recerca en salut s'apliquin a aquells pels quals es van dissenyar els projectes, és a dir, les persones. I és precisament això el que respiren els premis a trifermed, els trifermed awards, la translacionalitat. Ras i curt, el reconeixement de les persones, iniciatives, institucions que destaquen al llarg d'un camí que va de la recerca a la pràctica amb l'objectiu final de tenir un impacte social en la salut. Doncs sabeu què? La institució premiada que ara us presento és el perfecte exemple d'aquest camí, de tot el camí en la seva extensió. L'ISGlobal és un centre de recerca que excel·leix en aquest continu de coneixement que va del laboratori a la comunitat. From the bench to the community, com diuen ells. Clarament, la seva recerca és multidisciplinària i translacional. Porten a terme recerca en biologia molecular, patofisiologia, immunologia, recerca clínica per al desenvolupament de tractaments i eines de prevenció, epidemiologia clínica i ambiental, així com avaluació i ciències de la implementació. El focus temàtic d'ISGlobal està actualment en la malària i altres malalties infeccioses, salut materna i reproductiva, infància i medi ambient, així com salut urbana, clima i malalties no transmissibles. Van ser pioners. Pioners en el món de la recerca de l'epidemiologia ambiental. Quan ningú en parlava, ells hi eren. Sabíeu que van ser, gràcies a la seva recerca, que van saber que els brots d'asma de Barcelona eren deguts a la descàrrega dels vaixells de soja al port de Barcelona? Doncs és gràcies a ells. Pioners perquè quan ningú parlava de les malalties infeccioses que no ens afectaven precisament a Catalunya, ells ja hi eren. Sabíeu que la primera vacuna de la malària amb una eficàcia rellevant va ser gràcies a la seva recerca? És que fins i tot el Lancet va accelerar la publicació dels seus resultats. I quan ningú no ho veia, ells van tenir el brillant encert de relacionar l'estudi de les infeccions amb la de l'epidemiologia ambiental. Avui, la Covid-19 ens ha deixat clar com de relacionades estan les unes amb les altres. Però l'ISGlobal ja ho va veure abans i ens ho ha explicat durant la pandèmia, precisament. Les epidèmies hi seguiran sent, ens diuen, i especialment les zoonòtiques, les provenents dels animals. I molt entrellaçades amb la crisi climàtica, de fet. La prevenció de la transmissió de virus d'animals salvatges als humans
passa per aturar precisament l'extinció d'espècies animals i preservar la biodiversitat i els ecosistemes naturals. Hem de pensar en solucions per tot el planeta que siguin ètiques i que no siguin només per a una de les espècies, els humans, que l'habitem. I aquí hi trobareu l'ISGlobal també. El seu model de translació va des de l'evidència a l'impacte. Us ho deia, tot el camí. Té en compte la recerca, la innovació, el desenvolupament global i de polítiques i la formació. Chapó. Una reverència, Toni, una reverència. Antoni Plasència és el director general d'ISGlobal des de 2014, és metge, doctor en Medicina per l'Autònoma de Barcelona i màster en Salut Pública per Yale University. Exerceix d'especialista en Salut Internacional al Clínic i és professor de la Universitat de Barcelona, codirigint el màster de Salut Global. La seva activitat professional se centra principalment en l'epidemiologia i la salut pública. Penseu que, entre d'altres, també va ser director general de Salut Pública de la Generalitat. I ell és capaç de combinar pràctica, recerca, formació i gestió amb una àmplia perspectiva biològica, social i ambiental de la salut i els seus determinants. La Denise Nanix és la directora científica d'ISGlobal. Va obtenir el seu doctorat en immunologia a la Universitat de Lyon i el màster de Salut Pública a la San Diego State University a Califòrnia. I durant els seus darrers 20 anys, la seva àmplia formació en immunologia aplicada i epidemiologia clínica l'han portat a dur a terme recerca i formació multidisciplinària centrades en millorar l'accés al diagnòstic, el tractament i el control del VIH a l'Àfrica subsahariana. He començat dient que em vaig enamorar del mot translacional. I en recordava l'any exacte. Doncs el dia d'avui, 20 de setembre 2022, us quedarà gravat a vosaltres com el dia que us vau enamorar de l'ISGlobal i de la seva gran contribució a l'impacte de la salut. Doncs enhorabona i ara us en fem lliurement. Bé, bona nit a tothom i moltes gràcies. Moltes gràcies primer, Marta, per aquesta introducció tan brillant com sempre i tan generosa cap a tots nosaltres a ISGlobal. I moltes gràcies a la família trifermed, si podem dir així, per aquest reconeixement que rebem amb molt d'orgull i amb molta satisfacció en nom... Això ja està, molt bé. En nom de les més de 500 persones que formem ISGlobal. Persones que venim de més de 40 països diferents, totes amb un tret comú, el nostre compromís amb la salut global i la convicció de que només a través de l'equitat i l'accessibilitat i la sostenibilitat podem assolir un món en el que totes les persones puguin gaudir de bona salut. Me junto a las gracias por este premio a Tony y de parte de todo ISGlobal y continuamos en por qué hablamos de equidad. Porque en pleno siglo XXI, el sitio donde nacemos o el código postal aún determina cuántos años vamos a vivir. Por ejemplo, si naces en Sierra Leona,
La esperanza de vida es de 55 años. Yo ya estaría muerta y creo que muchos de nosotros no estaríamos aquí. Y, por ejemplo, aquí en España, la esperanza de vida es de 82. Son 27 años de diferencia, un tercio de vida por donde nacemos. Y no hace falta ir tan lejos, del otro lado del mundo. Aquí en Barcelona, en nuestra ciudad, dependiendo dónde nacemos, en barrios más ricos, barrios más pobres, la vida hay hasta 6 años o más de diferencia de esperanza de vida. ¿Es una lotería? Tal vez. ¿Es justo? Creo que estamos todos de acuerdo aquí que no es justo ni es aceptable. Y por eso en ISGlobal trabajamos para reducir esta brecha en salud. Pero no se trata solo de un tema de ética. La pandemia nos ha recordado que la salud no tiene fronteras y que reducir esta brecha también es un tema que nos beneficia a todos. Vivimos en un mundo interconectado donde salud es global. Las personas viajan, todo viaja. ¿Y qué significa esto? Pues que tu salud está relacionado con su salud, mi salud está relacionado con nuestra salud y nuestra salud, todos somos vecinos. Y esto no importa si vivimos aquí o del otro lado del planeta. A ISGlobal treballem per millorar la salut a tot el món i especialment la salut de les poblacions més desfavorides, ja sigui en el sud com en el nord. Volem entendre millor alguns dels problemes de salut més rellevants i que generen més injustícia, els seus determinants, i volem trobar solucions efectives i assequibles que millorin la vida de les persones. Perquè no entenem la ciència sense impacte. Per això estem molt agraïts i orgulloses de rebre aquest premi i volem aprofitar aquests minuts per mostrar-vos alguns exemples de com la ciència a la que contribuïm pot millorar la vida de les persones. Sí, empezaremos con algunos ejemplos que conocemos todos. Esto creo que todos sabemos lo que es, un trozo de tela. Un trozo de tela que es una mosquitera. Una mosquitera que, impregnada con insecticida, ha salvado más de 7 millones de vidas en los últimos 20 años. ¿Y por qué? Porque descubrimos a través de la ciencia, hace 2 décadas, que dormir bajo una red mosquitera en zonas endémicas de malaria reducía la incidencia de malaria de 50% con este trozo de tela. Pero la ciencia tuvo que mostrarlo y la traslación para implementarlo y usarlo. Pero la malaria no está erradicada. De hecho, cada año aún tenemos 250 millones de casos de malaria en el mundo y 600.000 muertos de malaria, principalmente niños y niñas en África subsahariana. Entonces, aún hay más investigación por hacer, más traslación por hacer. Es una enfermedad que se puede tratar y prevenir. Y a través de la ciencia y la traslación hemos logrado eliminar la malaria en muchas regiones. Por esto, estas cifras siguen siendo inadmisibles. Por eso, seguimos investigando para encontrar nuevas soluciones para salvar a más vidas, más niños. Esto para mejorar la vacuna, la primera vacuna de la malaria a quien se ha hecho referencia,
mejorarla y que esta vacuna, que ya está salvando vidas, sigue salvando más vidas, también controlar los mosquitos y poder administrar antimaláricos como prevención a todas las personas que lo necesitan. Esto es la ciencia que continúa buscando soluciones a la malaria. Bé, ara em toca a mi. Això sabeu el que és, oi? Bé, aquest és un altre més dels exemples de la ciència amb voluntat d'impacte als que ens dediquem. En aquest cas, el responsable de la contaminació, un responsable important de la contaminació atmosfèrica i, per tant, d'un problema de salut global que ens afecta a tots. De manera quasi invisible, la contaminació atmosfèrica causa algunes de les nostres malalties més freqüents, càncer de pulmó, ictus, malalties respiratòries, però també, i això són aportacions més recents, comencem a saber que afecta el cervell dels nens i les nenes ja en les etapes més precoces del seu desenvolupament i, per tant, també en les seves futures capacitats del seu desenvolupament cognitiu. I les ciutats vivim encara envoltats de cotxes i, a més, des d'una perspectiva global, hem de tenir en compte que d'aquí 30 anys s'espera que 7 de cada 10 habitants del planeta visquem en entorns urbans i, per tant, és urgent i prioritari millorar la qualitat de l'aire a les ciutats. A ISGlobal hem estudiat com la pol·lució afecta a la nostra salut i hem comprovat com allunyar els cotxes de les escoles i dels camins escolars, també aquí a Barcelona, incloure zones verdes a les ciutats, millorar el disseny dels espais públics urbans i augmentar l'activitat física, protegeix la nostra salut. Res. Això també passa als Òscars, sí. Crec. Però també és important estudiar la contaminació en altres contextos i especialment en les poblacions més desfavorides. I per això portem a terme des de fa temps recerca a la Índia o a Moçambic sobre altres fonts de contaminació que són molt importants a la vida quotidiana, com per exemple les cuines, el cuinar a dintre de les cases, que generen fum, que generen exposició, per tant, al fum, especialment poblacions vulnerables, les dones i els nens. No? I, per tant, amb un fort impacte i els resultats d'aquesta recerca poden ser útils, aspirem a que siguin útils per a les polítiques de salut d'aquests entorns, d'aquests contextos. I este ejemplo que llevo conmigo para no perderlo, que es un ejemplo que conocemos muy, muy bien últimamente, que hemos oído hablar mucho, que son las vacunas. Las vacunas, sabemos que uno de los descubrimientos más importantes en la historia de la salud pública, gracias a las vacunas, cada año se salvan más de 2 millones de vidas y se previene enfermedades como el sarampión, polio y otras enfermedades graves. Todos somos conscientes, y aún más hoy en día, del papel fundamental que han tenido durante la pandemia. Gracias a las vacunas hemos tenido menos hospitalizaciones, menos casos graves, menos muertes, y no creo que haya que entrar en detalles de cómo la vacuna ha cambiado la pandemia. Durante la pandemia hemos sido testigos de cómo la ciencia en un tiempo récord ha sido capaz de desarrollar nuevas vacunas contra la COVID-19. Desde ISGlobal hemos aportado nuestro granito de arroz, de arena, perdón, depende del idioma en que hablamos, que es arena o arroz. Hemos ayudado a detectar la respuesta inmunológica y entender cómo funciona esta respuesta para protegernos contra la enfermedad. Habéis oído mucho hablar de inmunología también estos dos últimos años, que no suele ser en los periódicos, pero creo que todos sabemos lo que son los anticuerpos
y cómo esto nos protege de la enfermedad. Y hemos trasladado toda la información relevante con esfuerzos de translación y comunicación al público y a los políticos para la toma de decisiones y defendiendo la necesidad de un acceso equitativo a las vacunas y a los tratamientos. Bé, ara és quan em toca a mi treure l'instrument més gros d'avui. Porto tota la tarda a tenir-lo aquí a la butxaca. Bàsicament, per compartir amb vosaltres l'últim exemple de la nostra feina aquesta nit. I un exemple que és especialment pertinent després de l'estiu en el que hem batut aquí en el nostre entorn més proper al rècord de dies de calor extrem. El canvi climàtic, no cal dir-ho, ja és un tema primordial de salut global i està en les agendes polítiques mundials. Els científics han estudiat els efectes que té l'escalfament global i la conclusió, com sabeu, és que si la temperatura global augmenta un grau i mig, les conseqüències pel planeta seran catastròfiques i irreversibles. El canvi climàtic ja afecta les nostres vides i la nostra salut. L'augment de les onades de calor provoca un augment de la mortalitat, com hem estudiat repetidament, com també el risc de transmissió de malalties transmeses per vectors, com el mosquit, i també de problemes cardiovasculars i respiratoris. Per això, des de la ciència, treballem per identificar les persones i les zones que tenen més risc de patir aquestes conseqüències i poder contribuir a planificar intervencions de prevenció i de resposta a llarg termini. I ho fem amb un enfocament, com s'ha dit, d'una sola salut, de One Health, que vol dir que entenem la salut com el resultat de la interacció entre els factors humans, els factors animals i també els factors ambientals i climàtics. Un exemple d'això seria que una eina és una eina desenvolupada per un equip d'ISGlobal creada per predir l'impacte de les sequeres i de les precipitacions extremes sobre el risc de dengue, una altra malaltia transmesa per un mosquit, en aquest cas a les illes del Carib, amb ànim d'ajudar els governs per reduir i per gestionar el risc de dengue i d'altres malalties transmeses per mosquits. Estos son algunos ejemplos que hemos compartido con vosotros de cómo la ciencia busca soluciones a problemas de salud. Pero sabemos que el conocimiento, crear el conocimiento científico, no es suficiente. No es suficiente, ¿por qué? Tenemos que trasladar este conocimiento a la sociedad. Tenemos que trasladar este conocimiento a los que toman decisiones sobre la salud, a los que hacen llegar este conocimiento científico al público para mejorar y proteger la salud. Y algo fundamental también en nuestra labor y en todo este ciclo del conocimiento es formar las generaciones futuras, las futuras generaciones de científicos en todo el mundo. Esto es para asegurar que podremos generar y trasladar este conocimiento en las próximas generaciones. Però per a dur a terme tot el que us hem explicat i molt més, la col·laboració és essencial. A ISGlobal tenim aliances estratègiques, partenariats i col·laboracions amb centres i instituts de més de 60 països. I tenim, i vull destacar-ho aquí perquè alguns d'ells estan aquí, el privilegi de comptar amb el suport d'una varietat plural, diversa d'organismes públics i privats, com la Fundació La Caixa, ja s'ha dit, la Generalitat de Catalunya, el Gobierno d'Espanya i l'Ajuntament de Barcelona, però també d'institucions acadèmiques com la Universitat de Barcelona i la Universitat Pompeu Fabra i també institucions sanitàries com l'Hospital Clínic i l'Hospital del Mar. Totes elles veuen en el seu suport a la recerca i a la translació en matèria de salut global una resposta a les seves respectives missions i ens sentim molt privilegiats. Deixeu-me també aquí que reconegui lideratges que ens han precedit, el del doctor Pedro Alonso i el del doctor Josep Maria Antó, que tots dos van saber veure l'oportunitat d'ajuntar
alguns dels reptes, de les capacitats que hi havia aquí en el nostre entorn científiques i de translació per enfortir, per guanyar muscle i per finalment contribuir al que tots avui celebrem i agraïm. Així doncs, si haguéssim de resumir el que fem, podríem dir que ens dediquem a generar i traslladar el coneixement per tenir un impacte global, és a dir, global i local, especialment amb aquesta visió de les poblacions més vulnerables. I, aunque estamos orgullosos de nuestra historia como ISGlobal y de toda la trayectoria que tenemos todos los que han contribuido, vivimos tiempos complejos y tenemos que tomar algunas decisiones importantes que condicionarán el futuro. Hem d'escollir entre utilitzar l'evidència científica per sustentar les decisions polítiques, econòmiques i socials o deixar el nostre destí en mans del pensament màgic, les opinions i les negacions. No tendríamos que tener que elegir entre prevenir y curar, y por eso tenemos que optar por reforzar la prevención y mejorar los tratamientos. I hem de veure la salut com un bé públic global i escollir entre reforçar els sistemes de salut per no deixar ningú enrere o considerar que la salut és un assumpte merament individual i de l'esfera privada. I per acabar, queremos dar las gracias por este honor de recibir este premio. Somos dos caras de ISGlobal y, como ha explicado Tony, de más de 500 personas actualmente y todos los que han contribuido a lo que es ISGlobal hoy, y dar las gracias a nuestros departamentos de comunicación que nos han hecho posible presentar el vídeo que vamos a presentaros ahora, que refleja varias caras de lo que somos en ISGlobal. Muchas gracias. No todo el mundo tiene suerte en nacer. En ISGlobal trabajamos para que todo el mundo, en todas partes, tenga las mismas oportunidades. Sin que importe el lugar donde haya nacido. Wouldn't it be marvelous? Aquí, donde trabajamos en Manisa, hemos visto una prevalencia comunitaria del VIH de 35 a 40%. El tratamiento es... puede parecer milagroso, no lo es, sabemos cómo funciona, pero una persona va de moribundo a plena salud y alegría en un par de meses. Right now I'm at the Congress of the International Health Economics Association in Boston in the United States. Research without action is pointless, and one of the most important contributions we as researchers can make is to share with the world those things which we study. Perquè ens importa la salut de les persones i allò que pot fer-la millorar. Fem recerca en malalties oblidades, per aquells que no les poden oblidar. I nos fijamos en el aire que respires. The things that pollute our environment. En la salut de madres e hijos i en el momento en el que todo empieza. We are studying infectious diseases like malaria and AIDS. And also chronic diseases like cancer and respiratory conditions. We are worrying about the quality of the water you drink. And about the possible health effects of climate change and of radiation. Y convertimos la investigación en acciones que generan un impacto positivo. Por eso queremos influir lo que opina el Parlamento, que se incrementen los presupuestos de cooperación destinados a programas como los de la malaria. Queremos influir la legislación en asuntos como el acceso a los medicamentos esenciales. Ens trobem a la Universitat de Barcelona després d'un matí molt intens de classe. El que volem és que l'estudiant desenvolupi les seves pròpies habilitats i les seves pròpies competències professionals. We call it knowledge translation. Convertir el conocimiento científico en una herramienta de transformación que alcance a todo el mundo. Per un món més equitatiu i sostenible. For a world in which health has no borders. Simplement
És de justícia agrair i felicitar a tots els companys que també han estat reconeguts amb nosaltres avui. És un veritable privilegi poder compartir aquests reconeixements i molta sort en els vostres avenços i progressos. Gràcies. Sense micro. Hola, sí, m'he quedat sense paraules. Crec que el... Marta, crec que tots ens hem enamorat avui. És curiós com moltes vegades desconeixem, i em poso primer, tasques i projectes tan rellevants i que acaben impactant en la nostra vida i en la de tantes persones. No? Per tant, el que hem vist avui aquí crec que és... et deixa sense paraules. El que esteu fent és impressionant. I l'impacte que té en la salut de la societat infinit. Com deia la Marta en la seva presentació, sempre coincideixo molt amb els seus discursos i les seves paraules, és un molt bon exemple, anava a dir el millor, però no és el millor, és un molt bon exemple del que és l'impacte social en salut, com tots els que estem veient. Gràcies per apropar-nos avui a aquesta realitat i gràcies per la tasca que esteu fent. Moltes gràcies.